A la meitat de vosaltres no us conec, ni a la meitat de bé del que jo desitjaria. I estimo menys a la meitat de vosaltres, la meitat del que us mereixeu. Hola, sóc el Lluc, tu ves el Claret i avui us porto una recomanació de El Senyor dels Anells. Aquesta saga la va escriure J.R.R. Tolkien. Aquest llibre és la continuació del Hobbit, que el vam recomanar en un anterior vídeo. M'ha agradat molt aquest llibre. També té una pel·li, que és la de El Senyor dels Anells, la Germandat de l'Anell. Comparant amb el llibre, cap de les pel·lis, com a mínim d'aquesta saga, cap de les del Hobbit ni les del Senyor dels Anells, són tan emocionants com seria llegir-se el llibre. Us el recomano, encara que és més espès, molt més espès que la majoria dels llibres que m'he llegit. És una de les meves sagues preferides. Aquest llibre, encara que triguis molt a llegir-lo, crec que val la pena gastar aquest temps o utilitzar-lo per això, més ben dit. I jo us el recomano. Espero que us hagi agradat la ressenya d'avui. Ens veurem en un proper vídeo. I ens podeu seguir a Instagram. Em puc trobar per Claret. Ho tenim tot a la descripció. I ens veiem en un proper vídeo. Adeu!